Imatges d'avui de matí, en aquest cas des del sector de la Tramuntana, entre Campanet i Pollença, per veure una situació de tranquil·litat, de bonança, ambient anticiclònic. Avui les temperatures mínimes han pujat respecte als valors que van tenir durant el dia d'ahir. Els termòmetres entorn als 5-6 puntualment per damunt dels 10 graus i no han tingut gelada com van tenir durant la passada de jornada pràcticament a tots els punts de Mallorca i també cap al sector de les Pitiuses. Avui només els termòmetres per davall de 0 graus al sector del Bessó, central de la Serra de Tramuntana. El vent ha bufat de component sud-oest i amb el cel marcat per la variabilitat. Intervals de núvols baixos, però també moltes clarianes. I en aquest cas anem cap a Eivissa per veure una situació similar. Avui els núvols baixos seran protagonistes. Aquests estratocúmuls que no deixaran precipitacions durant el dia. De fet, a curt termini no en veiem a la vista. Sí que a partir del cap de setmana podrien tenir un canvi de temps i en temperatures avui que tampoc aquí han baixat dels 0 graus. En aquest cas a Eivissa aquests termòmetres on torna al 6 de mínima i a hores d'ara en torna en aquests 15-16 graus. El vent de llevant i situació marítima tranquil·la amb ares de marejol puntualment qualque cop de maró. Bon dia avui, una nova jornada marcada per l'ambient anticiclònic. A curt termini serà el protagonista del conjunt de les cipades. Sí que a partir del cap de setmana podrien tenir un canvi de temps, una davallada dels termòmetres i fins i tot precipitacions. Per la Revetlla de Sant Antoni, molta tranquil·litat. Per Sant Antoni també, per Sant Sebastià, de moment estem en dubtes. Les temperatures mínimes avui, ja dèiem, han pujat respecte als valors que van tenir durant el dia d'ahir i és que ha fet acte de presència el vent de component de sud-oest, el vent de llevant, que ha fet elevar els termòmetres en alguns casos notablement. Veiem com en aquest cas, només avui a Son Torrella han baixat dels 0 graus i a l'interior els termòmetres molt per damunt. En aquest cas a la universitat, aquests 4 graus, però cap a la banda del port i de l'aeroport els termòmetres fregaven els 12. A Benissalà, amb aquests 6 graus de temperatura, també cap a l'interior aquests 8 graus, o cap al nord, en aquest cas a Pollença, aquests 3 graus i també cap a la banda del llevant, 9 graus a Manacor. A Menorca, en aquest cas, aquests termòmetres que fregaven els 11-12 graus amb molt de punts, com poden veure en aquest cas també des de Ciutadella i des de Mó, i a les Pitiuses, situació similar. A Sant Joan de la Britja, ahir varen baixar dels 0 graus, menys 1 graus. Avui aquests termòmetres en torn als 2 graus, la mínima més baixa durant el dia d'avui. I al sector d'Eivissa-Vila, aquests 6 graus, o també cap a la banda de Formentera, avui 11 graus de temperatura. Abans de veure la previsió, perquè ja dèiem, no esperàvem molt de canvis a curt termini, sí, que un poc més cap al cap de setmana, anem a fer una ullada a les imatges que ens heu enviat durant el dia d'avui. I és que, com veiem, començàvem la jornada amb aquest cel tapat des de Galilea, en presència d'alguns intervals de núvols baixos, estratocúmuls, poc desenvolupament. En general, no esperàvem precipitacions durant el dia d'avui i tampoc durant el dia demà, quan novament tornarem a tenir presència d'aquests núvols, tot i que podrien ser un poc més alts, però també en general amb moltes estones de sol. La situació marítima marcada per àrees de marejol, qualque punt de maró, com poden veure, en aquest cas al migjorn amb el vent de llevant, a la zona de Sa Dragonera s'ha registrat 1,5 metres d'onatge i amb aquestes minves de gener, aquestes calmes que deixen aflorar les roques i també les algues, perquè la mà va molt baixa amb aquestes condicions anticiclòniques, cosa que pareix que canviarà a partir del cap de setmana. També aquest cel marcat per la variabilitat serà protagonista i serà la tònica habitual durant tota aquesta setmana i en general en temperatures ben suaus, només ja a la serra han tingut valors per davall dels 0 graus avui vespre. I anem a veure com tenim la situació ara mateix a través de les nostres càmeres. En aquest cas, des de la zona del Toro, podem veure aquest cel marcat per la variabilitat i intervals de núvols baixos. Ara mateix, en torn als 14 graus i el vent que bufa de llevant, a partir de demà bufarà un poc més variable, un poc més de ponent. I en aquest cas, també anem cap a l'interior de Mallorca, des del Puig de Sant Salvador, la zona de Felanitx, aquests 14 graus, també aquests núvols baixos al conjunt de l'arxipèlag, que es veuen ben endins, situació marítima tranquil·la cap al llevant, també cap al nord, i amb una humitat carregada del 71% a hores d'ara. I en aquest cas també cap a Eivissa, al sector de les Pitiuses, veiem aquest cel novament variable, serà tota la tònica habitual durant tot el dia, amb moltes clarianes també, 15 graus de temperatura i el vent que bufa de migjorn. I finalment, anant cap al sector de Formentera, podem veure aquests 16 graus de temperatura màxima, per tant, un ambient suau, les mínimes avui, recordem aquí, en torn als 11 graus, i el vent, que hores d'ara hi bufa de ponent. No vas repassar com ha estat la situació a través de les imatges satèl·lit del canal Meteosat, també per veure com anirà evolucionant, però de moment el mapa isobàric el que ens mostra és que continuarem amb aquest ambient anticiclònic durant tot el dia, amb aquesta línia frontal que a partir de demà podria arribar i ens deixarà cels un poquet més grisant en presència d'aquests intervals de núvols, però poquet de cosa, aquest anticicló fort no deixa passar aquestes borrasques que sí que a partir del cap de setmana ja anunciem de moment, encara amb molta incertesa, podríem fer acte de presència i també davallar els termòmetres i veiem aquestes isòbares juntes que
que sí que es deixaran un temporal de vent i demà marcat al sector del nord de la península. La situació per d'avui a la baixa serà marcada per la tranquil·litat. Continuarem amb aquests intervals de núvols baixos, qualque núvol un poc més compacte del sector de la Serra Tramuntana, però ja no esperant precipitació, no són núvols de desenvolupament. El vent que bufa en aquest cas de llebeig, en qualque cop moderat, àrees de marejol, qualque punt de maró, però molta tranquil·litat en conjunt, i també cap al sector de Menorca, marcat per aquesta variabilitat, les Pitiüses, també amb alguns intervals, i ja tenim aquestes zones que arriben a l'entorn al metre d'altura, però no passen d'aquí, en aquest cas encara tranquil·litat a l'estat de la mà. Per demà, la situació és similar, sí que ja dèiem, arribarà un petit front molt poc actiu, desgastat, deixarà aquests intervals de núvols alts, principalment qualque núvol d'un poc més desenvolupament, però no esperant precipitacions, també amb estones de sol, però sí que amb un ambient un poc més entreninat, un poc més gris, estones, amb aquests núvols alts, aquests de núvols prims. Les temperatures avui vespre, que esperam que davallin una miqueta respecte als valors que han tingut durant el dia d'avui, no esperam gelades considerables, sí que qualque punta de la Serra Tramuntana podrien baixar de moment dels 0 graus, però aquests termòmetres que podrien baixar de l'ordre de 1-2 graus perquè el vent bufarà amb un poc més de calma i el cel sí que podria estar tapat, per tant, no esperant que baixin molt els termòmetres. Aquestes màximes, novament, en torn als 16-17 graus, i ja veiem a Menorca, en aquest cas, situació molt similar. El vent que bufarà fluix, en aquest cas, durant tot el dia, de component sud, sud-oest, de mitjorn, i també amb aquestes àrees de marejol, puntualment, àrees de maró. A les Pitiüses és una situació molt similar, en qualque núvol un poc més compacte, però també amb aquests tels de núvols prims, i el vent, en aquest cas, que bufarà més aponentat, amb una situació marítima tranquil·la i màximes en torn als 15-16 graus. La situació marítima també, tranquil·la, ja demà el vent seguirà bufant de llevat, anirà ja cap a ponent, àrees de marejol, força 2 a 3, per tant, molta tranquil·litat pel que fa a l'estat de la mà. I pel que fa a dijous, doncs continuarem en cel tranquil, ambient anticiclònic, ja veiem que per la Revetlla de Sant Antoni tindrem un temps tranquil, durant el dematí podríem tenir qualque boira matinada a primeres hores, les temperatures del vespre que esperam que davallin un poquet més, sí que podríem tenir qualque gelada, ja en qualque boira, alguns intervals de núvols baixos, poqueta cosa, en general l'ambient molt assolellat en conjunt, tant a Mallorca com a Menorca, el vent que bufarà variable i una situació també de tranquil·litat a l'entorn de les Pitiüses, encara amb el vent de llevaig, però amb una mà també molt plana. I pel que fa a l'abans, doncs, el dia de Sant Antoni, tranquil·litat. Arribaran núvols a partir del vespre, però en principi no esperant precipitacions, i sí que cap a dissabte podria començar la inestabilitat, temperatures en descens, arribaria més núvols d'ambient més tapat, i podrien tenir algunes ruixades ja cap a punts de Mallorca, però ja dèiem, encara falten molt de dies i els models no acaben de posar-se d'acord, i sí que per diumenge apareix la davallada més notable, el vent de gregal també faria acte de presència, cel tapat i precipitacions que podrien caure fins i tot en qualque precipitació en forma de neu, però ja dèiem, haurem d'anar seguint perquè de moment els models no acaben de posar-se d'acord i encara hi ha molta incertesa, falten uns dies, ja dèiem, de moment, tranquil·litat durant les pròximes hores pel dia de la Revetlla de Sant Antoni. I per Sant Antoni, ambient anticiclònic encara. Nosaltres aquí ho deixem, que acabo de passar un molt bon dia. Adéu.